I jo t'ho vull mogollon. I jo. A mi, en esta última etapa que estic passant, m'ajuda més del que ella es pensa. Sí, m'alegre. Mogollon. I a lo millor ara algun dia anàrem les hores si no un poc passades i tu em tirares i jo, vull dir, ja es parlarà prèviament o algo, per què no? O sea, però no... Ah, si no es parlarà prèviament, no? Quan s'acabi el tag, si ho contestem tot, me feu un pico. Hashtag, empieza la fiesta. Com és la Que pregunta? sigues soltero, soltera. Básicamente que me han dicho como un puto gos la foto pasada, pero ve, porque a mí, con lo que yo te quiero, Supera-ho. en fin, supera-ho, tia, supera-ho. No vaig eixir el canal, supereu-ho. Sí que gira més. Sí. Tu m'has contestat? Ah, ¿por ¿por qué qué sigues sigo soltero? soltera? Ara que Pero- entrevista. Ya. No, pues porque nadie me quiere. Y esto sí que lo voy a denunciar. Que falsa és. A veure, no li dic a tots que sí, òbviament. Però és que no m'arriba ningú que... Que t'apanyi. Sí. Jo a dia d'avui tinc una il·lusió. Però, I jo també. ja ho sé, Tinc estem un- il·lusionades. Sí. Realment, jo no pensava ni que estava Em fa enxufant una gràcia la família que tens allà. allà darrere. Jo no pensava que estava il·lusió. M'acaba de fer el català. Sí, estava ahí passant un dia a la playa. Jo també tinc una il·lusió que tampoc em pensava que realment estiguera A mi està apanyant-me prou i més del que realment em m'ha donat pensava. compte de que sí. A mi està passant el mateix. Evidentment, tu el que tens en la teva il·lusió no és ni la meitat. O sigui, jo no soc ni un quart de la meitat de la teva il·lusió. meitat. Ja. Il·lusió. Però, ahí està. Bueno, ¿qué es lo que más Te gusta de ti. gustó de ti? De mi m'agrada que sóc capaç de donar-li la volta a un mogolló de coses. O sigui, en plan, de lo que m'acaba de passar amb la meva ex, he sigut capaç de pegar-li volta i dir, a veure, però gràcies a això sé el que no vull ara i el que vull. No sé, és com que em vaig ofuscar mogolló al principi, però ara estic bé. Lo que més m'agrada a mi... O sigui, la meva il·lusió veu este vídeo deixarà probablement de ser la meva il·lusió. No, joder. Espera que no, si no s'escape, cabrón. Eso. Un besito. Lo que més m'agrada de mi... Això, que puc ser molt innocent, o sigui, molt xiqueta, però a la volta molt madura. I crec que realment des de fa any i pico soc molt madura, però el que toca ser madura i soc una xiqueta. Clar, el que toca ser xiqueta sona mal, però... Sí. Ara, aquí ve perfecte el gif de Belén. Si pudieras cambiar algún hecho del pasado, ¿qué sería? Uf, esta es una pregunta tàndem que... Sí, jo dir-li a ma abuela que ja no està, que no dir-li tantes voltes com ho pensava que la volia, i dir-li certes coses, o no dir-li certes coses antes de que ella se n'anara. No sé. Jo m'arrepentís de prou No coses del exterioritzar el passat. que sentia per ella. Ja. I a dia d'avui no exterioritzar el que sent per ma mare. Però bueno. A veure, jo pense que... Com era? Si podria canviar algo del passat. Jo tinc moltes coses de les que arrepentir-me del passat. Però també pense, a veure, a veure, en dos sentits, vale? En dos aspectes. En l'aspecte d'amor i tot això, i de com soc jo ara, estic contenta perquè gràcies a aquestes coses soc com soc ara, entonces és com... M'han fet ensenyar-me a ser com soc ara, en plan... Ha tingut que passar tal cosa per a jo poder aplegar a alguna persona i donar-me compte de que en realitat vull més el que m'aporta aquesta persona que el que m'aportava més antes. Per altre sentit, pues, sí, m'arrepentís, per exemple, quan es va morir mon tio, jo tenia 12 anys i no vaig ser capaç d'estar dins de missa a l'enterro, perquè la idea de veure ma mare plorant o la meva abuela plorant per a mi era horrible i em vaig passar tot l'enterro fora. Bueno, i no veure-lo al tanatori, també. Però jo era menuda, però bueno, que això no és excusa, però al final era mon tio. Ja, i t'arrepentixes una volta ja passen els anys i veus que has fet coses que... Mon tio enguany ha fet 11 anys que s'ha mort i estic un poc en la merda. Però jo vaig a penso, tens a persones així, que encara no se n'han anat i no els demostres, i realment t'arrepentixes de no haver-ho demostrat als que ja no estan. Tio, doncs intentar demostrar als que estan, saps? Sí. No valorem, per exemple, el que fan les nostres mares per nosaltres. Jo ho sé, jo ho No. reconec.
No. Jo ho reconec que jo no ho Ma mare és un valoro. amor, en fi. Ma mare també. Jo em barallo 40 Que vegades amb ella, puc discutir amb ma mare, sí, i al final sempre pagarà el pato serà ma mare, també. Totalment. Però pense que elles fan mogolló coses per nosaltres i nosaltres no ho valorem pel fet de que Com són les nostres com són les mares, nostres mares ho tenen que fer. ho tenen que fer per obra i clar, Igual no, podrien abandonar-te ahí en mitad de un claro, carrera. però bueno, des de sí, mamis, Mamis, os queremos. mama, vull mogolló. I què és Segurament ma millor que mare ara tenim, estarà Marita? plorant i Ja. s'alçarà del sofà, vindrà i m'abraçarà plorant. Tota emocionada. O potser no mira ni el vídeo. Jacin, per favor, Jacin, si no vas mirar culo. per la teva filla, mira el per mi. No, sí, ma mare sí que el mira. Que bona. Sí que el mira. És Jo li fàcil, diria a ma mare que... senyorina. Ma mare? Però no es pensa perquè no sap que jo crec que es fa Suscriu-la, tu ara i suscriu-la. Després si no mires vídeos me la suba, però que estigui suscrita. ¿Sientes soledad? ¿Esto qué es? Papeles. ¿Esto qué es? Sí. Jo sí. Sientes soledat, Jo a entenc, veure. però realment sí. Però a voltes m'agrada estar a soles. A mi també. Jo estic a soles, Mira. em poso música i em relaxe i Jo estic a soles, em poso 24 hores d'OT, que per cert va acabar sent breve, i jo em poso a veure el vídeo, o em poso... Saps què em poso jo? Què? Esquets de escenes de matrimoni de Pepa i Avelina. Buah, és que o sea, Pepa és un... ¿Qué pasaría o qué pensarías si tu hijo fuera gay o lesbiana en este caso? Ai, mira, No pensaria res, li diria, em pareix perfecte la teva orientació sexual. jo no Mentre li tu diria això t'acceptes. tampoc. A veure, jo, per ser com soc, evidentment no sé com acabaré, a lo millor acabe casant un home Ja. i tinc fills, vull dir, això no ho sé a dia d'avui, Bueno, però, jo- dona, tu a dia d'avui, la tens clara. sí, sí. Però, bueno, Entonces, si el meu fill es nasquera així, la vida... primera, Ahora moren els tios. sí, Però primer, Alba, Bueno, deixa'm raonar. A veure, Alba! A veure, evidentment jo, en el moment en el que ja nas el meu fill o filla o senyor o senyorita o el que sea, com diu Belén, Totalment. jo ja l'ensenyaria a amar, o sea, a voler lliurement, Totalment. a qui volguera. Sí, sí, Vull dir, sí. I si en el cas de que jo estic casant una dona i tinc fills i els meus fills això, els meus fills ja, vull dir, Van a viure-ho també. van a viure-ho a ma casa, vull Sí. dir. ¿Apoyas el feminismo? Sí, apoya Totalment. profundament, Totalment d'acord. o sea, és que no cal ni dir que l'apoye, vull dir, simplement com el fet de ser dona ja tinc que... Jo vull que... Jo vull pensar que totes les dones... Que no. No, saps què? passa, Mira, però... l'altre dia vaig veure jo per les notícies, el dia este de la huelga esta feminista, que n'hi havia una dona comprant, i el reporter li fa a la dona, de fet si trobo el vídeo el posaré, sí. El reporter li fa a la dona, bueno, diu, ¿usted cree ¿qué cree que está haciendo? Volen dir, ¿o trobes bé, no sé qué? I diu, diu, esto me parece que son chorradas, no sé qué, no sé cuántos. Y después agarra y le dice, ¿y usted qué va a hacer ahora? Diu, yo irme a mi casa a hacerle la comida a mi marido. Mira, jo, de veritat, no podria estar en un home que fos machista, mai en la vida. Jo tampoc. Jo crec que és... Mira, antes que parlàvem del físic o de la teva persona ideal, lo únic que sí que posaria com a condició és que no fos machista. Jo sé que vull que em regales Dime. una bandera de l'orgullo, no em vendrà en València algun puesto? ¿Te consideres inferior o superior a alguna persona? Les relacions tòxiques són molt. Sí. Sí, Entonces, totalment d'acord. Si tu tens una, ja no parella, sinó una amistat o això, però anem a centrar-nos en el tema parella, per dir un exemple. Si jo tinc una parella, que aquesta persona No accepta com tu estigues? no accepta, no, sinó el fet de que vull canviar-te, siga de la forma que siga, Ja. saps? Això a mi, automàticament, si ja estic un poc així en la merda, em fa clavar més en la merda. Ja. Però Que no ho siguis. si jo, per exemple, estic amb la meva parella i m'apetís de repente abraçar-la o pegar-li una besada, jo no tinc per què... Amagar-te. Ja no amagar-me, sinó el fet de oprimir les ganes, oprimir està bé, sí, de fer-ho perquè n'hi hagi endavant. A mi una volta em van dir que quan més funciona algo és quan no ho contes a ningú. Ja. O sigui, a ningú, o sigui, evidentment ho pots contar a algú, vull dir, tu ho saps tot, lo meu. Mm. Jo sé tot lo teu.
d'aixòs temes estic parlant, Sí. de nostres temes. Tu ho saps tot, entonces a mi no em molesta parlar d'aquest tema amb tu perquè sé que tu ho saps tot, entonces no em veig jo exposar, saps? Evidentment ma mare també ho sap perquè ma mare mis coses me les nota, entonces, Ja. saps? Però... Són molt intuitives les mares. Que mal, o sea, està guai perquè... Ja. Però al fons és com... Vaig a callar-me perquè sé que si parle ara em clavaré en un jaleo. Entonces, en el tema d'amics, amigues, relació de la meva parella i A veure, també és això, veritat que em si hi ha callo. amics, per exemple, jo parlo en el meu cas, no vull clavar-te tu, però... No. I hi ha amics que em tiren merda a mi damunt, si són amics d'ells i saben amb qui està ell o amb qui està coneixent, tampoc m'agradaria que siguin aquests amics, perquè no té ningú, Gràcies. no té ningú que clavar-se en la relació que tinga jo en aquesta persona, o tu en aquesta persona, o l'altra en aquesta persona, no sé. Al final una relació és de dos. Totalment, I en el moment en el que entren persones de fora, se'n va tota la merda. totalment. Siguen demanar consell a les amigues. siguen pares, siguen mares. Mira, a mi saps què passa? Pots demanar consell. Tinc mogolló de sort de tindre la mare que tinc, ha dit mare, ha dit La mare. la mare, no? Crec. De tindre la mare que tinc, perquè en cap moment m'ha dit no vull que estigues amb aquesta persona, però mai m'ha dit deixa aquesta persona perquè no et convé, o deixa esta, o no vull que estigues en tal perquè és una xica, o a veure què dirà el poble. És que al final són tonteries. Ma abuela té 84 anys, I tampoc t'ho he dit mai. 84. I ma abuela sí, a Montovaltes, des de quan Mari i jo ho van deixar, la primera persona que vaig anar i ho vaig contar va ser la ma abuela. Es va quedar un poc en xoc, evidentment, com jo, però ma abuela em va dir, Sofia, diu, saps Però ho què? va superar. Sí, Supera-ho. supera-ho, és que això és tan heavy. Anem a l'última pregunta, que si no... Sí, va. ¿Eres feliz? ¡Soy feliz! ¡Soy feliz! Resumen. A part del supera-ho així, tan macabro que et van dir, eres feliç actualment? Jo, Sense aquesta persona, suposo. O sigui, ara, actualment, en aquest moment... mira, actualment estic en un moment en el que m'estan passant coses molt xules, ja no sols en el territori Personal, sinó professional. personal, sinó també professional, o sigui, em pareix l'hòstia el que m'està passant ara. És que és molt guai. Tu, Però ho dic jo perquè jo sé el que està passant, i clar. és super xulo el que està passant, vull dir, Sí. és com que coses que jo pensava que dia, això no té que passar en la puta vida, és com que estan passant-me ara, i és com, joder, que guai. Què m'estiguen passant? Sí, ja. M'estic trobant en situacions que, hasta que no estic vivint-les en aquest moment, no sóc conscient, i en el moment en el que sóc conscient és com, para todos los que no confiaron en mi. Perdó, ja. Tranquila. És com una és com lo que va dir Mimi. De pegar una hòstia o una patada a aquells que t'han criticat tota la vida i que t'han dit que no podies aconseguir qualsevol cosa. Pues no, pues mira, por mis cojones. ¿No? I això, i feliç en territori amorós, Yo ya no voy a tener más veces 400 de azúcar. evidentment en este moment. Jo sí. És que, per què vaig a negar lo que és obvi? Mira, I jo crec que m'ho noten inclús. En plan, em noten però que deixa estic la càmera picar-hi. Sí, claro. Ara parles tu, amor. Ja sé que estàs enamorada, però per favor. No. No, estàs enchoraeta. Estàs enchorada. Mira, nunca mejor dicho. Ay, això es pot entendre que és bollera o algo. No. No. Besa, ¡No quiero! ¿Alguna vez te he rechazado? Sí. Lo acaban de hacer. A veure, evidentment, en el territori amorós no estic enamorada, però m'agrada molt algú. Jo, O sigui, a veure, molt, en plan que en té loca, tampoc. Perdona, per si estan dormint. Però agradar-me algú de dir, joder, m'agradaria veure esta persona ara, ese nerviós de dir, ai, tinc mogolló gana de veure tal persona. I que et poses un poc nerviosa quan vas a veure-la, jo també. Bueno, encara no mos hem vist, des de que comença Bueno, ja, jo sí. esta nova També, etapa. clar, ja fa temps. Puta. Però quan parlem per telèfon em posa super nerviosa. I això és com, per què em dic que posa nerviosa, saps? És més, ara estic parlant i és com que estic així una mica... Està la meva tonta. Que mal. A mi em passa moltes vegades I i ens ha- per eixir d'aixòs moments
jo tire una indirecta, o tire un pim, o tire algo per tancar, per dir, anem a un altre tema. No, saps jo què faig? Jo li tiré més la canya encara. Jo no. Jo soc superevident a l'hora de tirar la canya. Jo no. I bueno, esa persona, si està mirant el vídeo, joder, em vull mogolló. O sea, no en plan... Esa persona sap qui és. Esa persona ja sap que estic parlant d'ella. Totalment. Por eso. Home, la persona que... Evidentment. Si mira el vídeo de la persona que jo, també sabrà que és ella, òbviament. Per això. O sea, que Però és bueno, això. que si esteu mirant... Que si dona la casualitat que dos persones esteu mirant, que vos volem. Que vos volem molt jo. I que realment jo no... O sea, però bueno, evidentment el punt en el que està la moa és que no és relació, és... Però no és el mateix que la meva, però la meva tampoc és que siga... Lo teu és més relació que lo meu, cari. Sí. El teu és més serio. Però... Lo meu és algo que pot passar, que no sabem si passarà. És que és veritat, tinc que dir-ho així. No huele un poco raro aquí. Però... Ojalà passara. Ojalà passara perquè realment, gràcies a aquesta persona estic superant mogolló de coses, m'ha donat compte realment de lo que vull i aquesta persona m'aporta mogolló. I per això, joder, que quan te'n parla és com ai, que bebé, o ai, no sé què, i a mi això no m'ha passat mai. Ja. I estic supercontenta. No estic enamorada, evidentment, no. No senc tant com per estar enamorada. Però és com que, a lo millor, és com que estic en el punt este de mira, pues a lo millor, el que està buscant sempre, a lo millor és esta persona, perquè aquesta persona m'està portant el que a dia d'avui jo vull i jo necessito en la meva vida. Totalment d'acord. I estic superfeliç. Totalment d'acord. Jo també. I coret groguet, coret blavet. Bebé. Y me cae redonda, tía. El azúcar. Jo també. Vull dir, òbviament, no tinc una relació establida com a tal, No, jo tampoc. però O estic sigui, jo no tinc res, en realitat. Estic molt a gust, en realitat. No necessito posar-li etiqueta. Veus? Lo de les etiquetes. De, eres la meva amiga, eres la meva parella... Bueno, eres ma mare i eres mon pare, sí, pues perquè... I ma abuela i ses coses també. Però... O eres la meva millor amiga. Jo tinc molt amigues que considere millors amigues. Perdoneu, és que són les 12 12 de la nit d'un dimarts i me'l salgo a les 8:30 per a fer altres gestions. Professionals. Mira, professional, el que estem parlant d'antes. I... A dia d'avui, no sé, jo sí que soc feliç amb aquesta persona. Sí que m'agradaria que hagués en certs aspectes. Més serietat. Sí. O més... Poguérem estar més junts. O més... No, em refereix que poguérem estar més junts perquè estem a distància. Jo estic estudiant. Perdó, cari, més distància que la que tinc jo... Ja, però tu aquesta no la persona... tens. Ja, però per exemple, estem parlant d'antes, jo no la tinc, però jo tinc algo més seriós que el que tu tens. Entonces, siga la diferència que siga, és diferència. Jo sí que estic estudiant, aquesta persona no està estudiant. Però tu tots els fins veus aquesta persona. No, Però la majoria. la majoria, sí. Pues ja està. Però vaig, per exemple, a Nadal no vaig a veure tant. A gener tinc exàmens i tampoc vaig a veure tant. Vull dir, No, sí, està són clar. coses que la Desde distància luego. fa. Quan necessites parlar amb aquesta persona tots els dies, o quan necessites contar-li qualsevol cosa que t'ha passat, encara que sigui una tonteria, i necessites que siga a aquesta persona, Això a mi em passa. Això què vol dir, tia? no ho sé. Perquè jo realment, a veure, no crec que estigui... bueno, en el que estava contant, que ell em va dir que tal. I després Míriam un dia, ja jo ja tenia... Miriam Hansen. Lo que tinga jo en esta persona ja ho tenia. ¿Vale? I Míriam em va preguntar una volta, tu estàs enxonada? I li vaig dir, què va, no, a veure, a mi m'agrada aquesta persona i tal i qual, no sé què. Però no, que va, ni enxonar, ni enamorar, ni putes mierdes. Al dia d'avui, jo crec que fa 2 dies, li vaig anar al quarto, ella no sabia que jo era, que li parlava i li vaig dir, sí que estic enxonada. No estic enamorada al 100%, però sí estic molt enxonada. És a dir, que si aquesta persona tallara el que tenim d'així a 2 dies, seria la perdició. Suspendre tots els exàmens, ja t'ho dic tot. No, Així ja t'ho dic tot. no. Seria com un barazo... Ui, per què em pica tot? Que asco de vida. Chicos, Bueno, que esperem que us hagi agradat el vídeo. sí. I que no vols que sigui pesat, no? No sé. A mi m'agrada. Albert no em mira molt a la cara perquè troba que té por de que li pegui un pico de vez en quan. No. Per això, Yo soy muy fea. los cojones. No como otras. Ja comencem amb les pollites. Vaig a pegar-li 2 hòsties. Se'n va dormir al sofà. Sí, venga, te'n vas tu.
No, mos quedem així, el llit és gran. Tu una punta i jo l'altra. Jo dormo al costat de fora, per favor. Pues això. I res, que esperem que us hagi agradat el vídeo. Que si us ha agradat li doneu a like. Sí. I es subscriviu. subscriviu. Si encara no esteu subscrits, es subscriviu. Recordeu-se, per Esperareu favor, per així. si Alba tornarà segur, o sigui, totes les setmanes torna, segur. D'alguna forma o altra tornarà, que sigui en forma de meme, però Alba tornarà. Hashtag calma pesada. No va. Hasta Alba te queremos. I res. Hashtag pares a mi sempre. No, en sèrio. I que... No sé què m'anava a dir. Que tinc pàgina al Facebook, tio, seguiu-me també, Sacarines. A la caseta de descripció teniu el link i a l'Instagram, ja ho sabeu, seguiu-me també. Totalment. I A mi res. no em seguiu. No, és broma, és broma. És seguiu-me, Alba sí. Pedreguer, @Alba Pedreguer. Millor poble. La capital de la Los Marina. Els meus amics. I res, que espero que us hagi agradat el vídeo. Que si no vos ha agradat, en té igual, li doneu like també. Hasta luego, Mari Carmen. ¿Dónde vas? Me voy al pasillo, que me dé un poco el aire, ahora vengo.